Fa temps vaig sentir parlar que les llavors de la poma són verinoses, però és aquesta la veritat? Em vaig proposar fer una recerca i amb els meus coneixements de química vaig intentar indagar què havia de cert en tot això. Quan la gent que diu que la llavor de la poma és verinosa es refereix a un compost anomenat amigdalina, un glucòsid que es troba dins de la llavor i la seva fórmula estructural és la següent. Aquest glucòsid està format per dues unitats de glucosa, una unitat de benzaldehid i una unitat de cianur. Quan la gent que diu que la poma és verinosa es refereixen precisament a la molècula de cianur, inclosa en la llavor, i per això dic que en part tenen raó de pensar això. Però cal dir que els dos últims components, el benzaldehid i el cianur, es tornen totalment inerts i sense efecte sobre els teixits vius. I ara us explicaré per què. L'enzim mitocondrial rodanasa, present de forma abundant en els teixits sans i la seva fórmula estructural és aquesta, neutralitza el cianur. Aquest enzim atrapa qualsevol molècula de cianur lliure i els fa inofensius. Aquesta reacció converteix el cianur en cianat, que és una substància neutra, i el transforma en subproductes que generen nutrients benèfics per l'organisme. Ho podem veure a la següent reacció. A la mateixa vegada, el benzaldehid s'oxida i es converteix en un compost no tòxic, l'àcid benzoic, tal com podem veure en aquesta reacció. Per a que les llavors ens poguessin fer mal, tindrien que ingerir entre 1.200 i 2.140 llavors de poma. A més, haurien d'estar triturades, ja que els nostres estómacs no són capaços de dissoldre la gruixuda capa de cel·lulosa que recobreix la llavor, i aleshores el cianur que conté no és alliberat i no fa cap mal al nostre organisme. Per això, per enverinar-nos amb llavors de poma, tindrien que triturar-les abans de menjar-les. No crec que ningú ho fes. Però llavors, quina utilitat té el cianur? He trobat molta referència bibliogràfica que indica que moltes plantes utilitzen cianur com a agent de defensa contra els herbívors, com a mesura de supervivència, i sobretot que a baixes concentracions el cianur s'ha proposat tindre un paper regulador a molts processos de la planta, inclòs l'estimulació de la germinació de la llavor. La natura és sàvia, no fa cap compost que no serveixi per res. Quina és la conclusió? La majoria de gent té un coneixement erroni sobre això, ja que per molt que ens mengem les llavors d'una poma no ens moriríem. Llavors aquesta creença és totalment falsa. Ens hem d'informar abans de creure en el que diu la gent, ja que pot resultar que, com hem vist en aquest cas, ens sigui més beneficiós que no pas perjudicial. I per això la química ens ajuda a no deixar-nos enganyar.